Benvolguda família unionista, avui us vull dirigir 3 o 4 paraules, que d'aquests dies de confinament sempre és bo mirar, escoltar i entretenir-se, i sobretot escoltar. Primer de tot us volia desitjar a tota la família unionista i també la no unionista salut, i més amb aquests dies que estem passant tan complicats, d'una malaltia nova, absolutament nova, que ens dona moltes sorpreses, una malaltia desconeguda que va dels dos extrems, des de la mort fins a passar la malaltia quasi de forma desapercebuda, però que tant sofriment ha portat i a més portarà, no solament per la pèrdua de vides humanes, sinó per les repercussions econòmiques i laborals que ens portarà a tots. Per tant, dit això, i em vull reiterar, us demano i us desitjo salut i us demano que us cuideu molt i vigileu, perquè la malaltia és seriosa. Bé, doncs entrem en el tema de la Unió Esportiva Figueres. Per tot, aquesta serà la meva tercera temporada de president. La primera va ser de forma interina, perquè com bé sabeu, en la segona hi van haver eleccions, que van guanyar. I si tingués que fer un balanç d'aquests 2 anys, us tinc que confessar que a vegades he pensat que algo d'agafe tenia jo, que algo d'agafe perquè hem tingut que viure moments delicats i incerts amb repercussions econòmiques de cara al club. Us faré memòria. El primer any, unes inundacions importants que ens van causar destrosses, es va deteriorar molt la part baixa de les instal·lacions del camp de futbol de Vilatenim i que, se'ns va fer una desviació pressupostària que menys mal que les companyies de seguros hi varen estar-hi i ens varen retornar aquest import econòmic que era important per nosaltres, perquè no perdem de vista que el Figueres és un club modest dins de la categoria, però amb molta història, i per tant, per això sol tenim que estar orgullosos. Més tard hi van haver unes segones inundacions, menys importants que les primeres, i en aquesta temporada, doncs, una altra sorpresa, que és aquesta pandèmia, aquest Covid, i que la temporada ha acabat, doncs, com tots sabeu, es dona per acabada sense haver acabat. Per primer cop a la història, com si hagués sigut realment una guerra. Jo no sé si ho és o si no ho és, però les repercussions són semblants. Una de sorpresa, perquè com que no ha acabat no puc fer un balanç. Hem pagat unes decisions arriscades, com és rejuvenir la plantilla, i que això sempre comporta uns pros i contres. Però l'hem acabat i no hem acabat, només hagués faltat en zona de descens. Hem acabat en dignitat, s'ha lluitat el que s'ha pogut. Ara bé, nosaltres, si fem un repàs del que jo vaig proposar a la meva candidatura, estem complint fil per ran de tot el que es va dir. Vàrem prendre la decisió ferma de la rigorositat econòmica. Els moments són delicats i no es pot estirar més el braç que la màniga. Tothom ha vist clubs de futbol importants amb problemes econòmics greus que han acabat inclús desapareixent. Jo no em permetria, com a president del Figueres, que hi haguessin jugadors que denunciessin el Figueres perquè no cobren, perquè hi ha retrasos, etc. Nosaltres hem fet una aposta important, repeteixo, de rejuvenir el club. Aquest any incorporarem alguns veterans i renovarem part important de la plantilla i compensarem una mica el que us deia abans de poder massa joventut. Alguna mica de veterà anirà bé, sobretot a la part de darrere.
A part de la rigorositat econòmica, que és importantíssima per mi, jo no em volia capaç de ser president del Figueres on hi hagués disbauxa econòmica. Volem i vull serietat econòmica. Segona cosa que crec que estem fent ben fet, que tots els jugadors que s'incorporen i venen se'ls hi busca treball. Des d'aquí vull agrair alguns empresaris de la comarca que ens col·loquen alguns jugadors perquè puguin treballar. Què vol dir treballar? Bueno, que tenen l'oportunitat de fer-se un ofici, un treball, de guanyar uns diners, evidentment, que el club no els hi podria pagar, si no, i que d'alguna forma s'estan ocupats i tenen el cap ocupat i quan acaben el treball se'n van a entrenar. Això com a persona crec que és important. La gent, hi ha molt jugador que vol venir al Figueres, la qual cosa m'enorgulleix. Segona cosa important, repassat, la primera la qüestió econòmica, clau, avui en dia. La segona, vam complir una promesa que l'hem complert, que és el futbol femení, que ha sigut una grata sorpresa. Hem desenvolupat el futbol femení per motius obvis, el futbol femení està de moda i no hi ha motiu perquè les dones de l'Empordà o de Figueres no puguin jugar a futbol i puguin practicar aquest esport i que ens posa al dia davant d'altres clubs. Respecte a l'equip femení, destacar el treball fet per la coordinadora Curni i per l'entrenador Xavier Cruzet, que ens han deixat l'equip en primera posició. I ara veurem com acaba aquesta temporada, amb quines determinacions es prenen, de qui puja i es manté, etc. Però bueno, esportivament hem quedat primers. Recalcar també fent un repàs que la nostra obsessió serà intentar apoyar aquests menuts, aquests nens, aquestes nenes que tenen que jugar i que algun dia alguns seran jugadors del primer equip. Què m'agradaria la propera temporada? Bueno, sempre com al món del futbol, sempre quan es comencen les temporades noves, es comença amb il·lusió. De tots modos, tenim que dir que aquesta temporada nova, que la començarem amb il·lusió, no us càpiga dubte, hi haurà unes incerteses derivades de les decisions polítiques sanitàries que s'han pres. Us tinc que dir, aprofito per dir que per mi han sigut absolutament acertades, tant el del confinament com el distanciament social de la gent que no puguin estar en contacte. Per combatre aquesta epidèmia, sanitàriament això és imprescindible. I la temporada per nosaltres que ve, seguirem lluitant tant com puguem, intentarem i farem tot el possible per fer un equip competitiu, barrejant la joventut que tenim i barrejant algun jugador més veterania. I sobretot, demanar que ens respectin les lesions. Hem tingut 2 disgustos molt importants aquest any. Una de les apostes esportives i econòmiques més importants del Figueres ens va durar un quart d'hora dins del camp del Terrassa, com era en Carles Coto, amb una lesió greu que l'ha tingut apartat tot l'any dels terrenys de joc i d'entrenament. La segona aposta esportiva econòmica important va ser la d'Entreviño, jugador mexicà. Ens va durar jugant alguna cosa així com 10 minuts i va patir un trencament de lligaments creuats, lesió greu important per un esportista. Fixeu-vos bé, les 2 apostes econòmiques més importants d'aquesta temporada de l'Unió Esportiva varen durar, sumat tots 2, uns 20 minuts de joc. Això realment, per això us deia al principi això del gafe, no? Però bueno, seguirem lluitant i enfocant la temporada amb molta il·lusió. No us càpiga cap dubte, apoyant el futbol base, apoyant el futbol femení i sobretot intentant il·lusionar amb el primer equip, però sense fer disbauxes, sense masses eufòries, lluitant cada dia. Tal com diu aquell entrenador que a vegades ens el tenim que mirar, pas a pas, de mica en mica, però sempre sapiguem com posar el peu a terra i posar el ferm. I així acabo, com he dit, l'economia, la joventut, el futbol femení, i intentarem portar el programa que vam presentar com van començar la presidència, aquesta nova junta, no?
i amb la mateixa il·lusió de sempre i sobretot donant sensació de serietat. I agrair a tots els pares i donar-los ànims per començar la pròxima temporada, els pares de jugadors, dels nens de futbol base, les nenes, els socis, però sobretot molt a tots els empresaris i empreses que es donen suport. I fonamentalment aquests empresaris que ens agafen els jugadors del Figueres perquè puguin treballar. I així puguem donar una part dels diners que el club no podria fer front. Doncs dit això, família unionista, us desitjo de tot cor, amb la doble condició meva de president del Figueres i com a metge que sóc, us desitjo molt de salut i sobretot cuideu-vos.